El regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sabadell, Gabriel Fernández, és el candidat de Foc Nou a la vicepresidència del partit. Helena Solaic, regidora d'Esquerra Cerdanyola del Vallès, serà la candidata a la presidència, mentre que Alfred Bosch ho serà a la secretaria general. Així ho ha decidit la candidatura Foc Nou aquest dissabte en una reunió a Barcelona. És una candidatura que s'ha format des del municipalisme, de les bases. És una candidatura que, d'alguna manera, representa aquest 47% del partit que va dir que no compartia, ja sigui perquè ha votat que no o perquè s'ha abstingut, ha votat en blanc, que no compartia la línia de l'actual direcció del partit de pactar amb el PSC. En aquest cicle, que acaba amb una sèrie de derrotes per Esquerra Republicana i per l'independentisme en general, Esquerra ha de tornar a ser una esperança, ha de tornar a ser un partit clar, que tothom entengui el que està proposant i ha de poder fer el canvi necessari per poder tenir un nou cicle guanyador, un nou cicle que ens torni a apropar a això que tots somniem, a l'alliberament nacional d'aquest país i, evidentment, amb un partit fort d'esquerres i republicà que garanteixi una igualtat i una equitat per a tothom. Ens uneix també la vergonya, la ràbia i la indignació que hem sentit amb uns fets que no ens representen i amb uns fets que han tacat les sigles d'un partit d'Esquerra Republicana amb més de 93 anys d'història. El que volem és treballar per reconvertir-lo i poder tornar a creure en Esquerra Republicana, en retornar-li la dignitat, en retornar la confiança a la militància i en els nostres votants, però també a nosaltres mateixos i a nosaltres mateixes l'orgull de pertinença i poder tornar a dir amb la boca ben grossa que som militants d'Esquerra Republicana i poder-ho dir plens d'orgull. Helena Solà es convertiria en la primera dona que aspira a presidir Esquerra Republicana de Catalunya. La llista la conformen 24 persones, meitat homes i meitat dones, d'entre les quals hi ha una altra vallesana, la tinent d'alcalde de Matà de Pere, Anna Pinyol, que serà candidata a secretària general adjunta de Drets i Lluita Antirepressiva.